Bé, un equip que s'ho juga tot, no? Crec que és un equip que ve aquí necessitat, que ha fet molts canvis a la seva plantilla i ha aconseguit ser més competitiu, no? I això ho està demostrant els últims partits, no? Que està competint amb tots els equips, inclús ha guanyat a Menorca. I m'espero això, no? Un Benicarló amb la necessitat de sumar perquè cada cop queda menys i un Benicarló això, no? Que s'ho juga molt en aquest partit. Sí, crec que l'altre dia al partit de Menorca vam fer moltes coses bé, crec que va haver moments de molt bon joc i també crec que vam tindre moments de molt mal joc, no? I jo crec que la clau de l'equip està en trobar aquella regularitat, en intentar no tindre tants alts i baixos, no? Ser un pèl més regular, sobretot aprofitar els bons moments per a intentar aconseguir avantatges o trencar el partit, si es pot donar el cas, o en algun moment, si es donés el cas, remuntar. I bé, ara ens espera un partit contra el Benicarló que, bé, com dic, crec que la pressió la tenen ells, no? Crec que l'equip està fent un gran treball, és cert que hem acumulat baixes, veurem al partit si acaba d'arribar el Lamin i el Pol, i ja et dic, la sensació que tinc és que l'equip treballa bé, que hem d'intentar no cometre aquells errors que ens poden penalitzar tant i a partir d'allí allò és el que ens donarà la solidesa, no? I crec que l'equip bé, està jugant bé, està defensant bé, li falta trobar aquell punt de regularitat que el farà anar cap amunt. Bueno, és un partit important per nosaltres perquè juguem a casa, perquè tenim ganes de demostrar l'equip que volem ser. Crec que anem en el camí, no? Però no hem arribat en la nostra millor versió del joc. Crec que hem tingut partits molt bons, no? I moments de joc molt bons, i crec que l'equip el veig amb ganes, sabedors de que potser tenim alguna baixa important, però tot i així crec que l'equip fa una passa endavant i els jugadors són capaços, no?, de suplir aquestes baixes. Crec que si alguna bo tenim és que entre els jugadors hi ha molt bon ambient, i crec que això l'únic que ens falta és acabar-ho de traslladar a la pista del minut 1 al 40, no? Que potser és el que, crec que és el que tinc més en ment que ens falta, o assignatura a corregir, no cometre aquells errors, no? Tindre un pèl més de regularitat, i és el que ens farà ser un equip supercompetitiu i que en moments de joc estem tenint.